jo vinc a formalitzar i a deixar ben clar, i aprofito aquesta roda de premsa, en nom d'Iniciativa per Catalunya Verds, ho faig com a secretari general del partit, que nosaltres recolzem a Iniciativa del Poble Valencià. Nosaltres avui estem aquí per donar suport, en primer lloc, al partit, per recolzar aquest partit, per recolzar el present i el futur d'Iniciativa del Poble Valencià, i també venim a recolzar a la companya Isaura Navarro. Ens sentim lligats, agermanats al partit d'Iniciativa del Poble Valencià i venim a donar recolzament electoral a la cap de llista del bloc Iniciativa i els Verds. Jo penso que en primer lloc, i en aquest cas jo com a número 2 de la llista d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida de Barcelona i segurament diputada propera a les Corts, molt personalment ho vinc a fer també com un reconeixement al treball fet per la Isaura Navarro durant aquests 4 anys en el Congrés de Diputats. Jo penso que mai tan pocs diputats com han sigut els 5 del grup nostre han fet tanta feina, s'han fet notar tant, sobretot pel que és important, per fer polítiques d'esquerra realment i polítiques que han ajudat a millorar la vida quotidiana de la gent. El Partit Socialista, si ha fet algun tipus de llei progressista, ha sigut gràcies a l'esforç que hi ha hagut per part del grup de diputats nostre. Amb aquesta idea i amb aquest reconeixement d'aquesta feina pensem que és imprescindible pel País Valencià que continuï estant Isaura Navarro els propers 4 anys en el Congrés de Diputats, per continuar fent aquesta feina que ja s'ha vingut fent i a més poder-la ampliar, poder assegurar en els propers 4 anys que, com bé també deia abans en Jordi, totes les polítiques que calen en aquest país per ser realment un país progressista on la majoria de la gent puguem viure molt millor, ens cal tenir una gran força en el Congrés de Diputats. I evidentment la gran força ha de passar també per la representació del poble valencià i en aquest cas de la Isaura Navarro. La única manera de que tinguem una influència per aconseguir coses per al País Valencià com per aconseguir coses per a Catalunya és precisament que el Partit Socialista no arribi a tindre aquesta majoria absoluta i això està en mans de tots els ciutadans. També dir-ne que per a nosaltres tindre iniciativa és tindre de nou una força política que ens il·lusiona. Nosaltres miràvem Iniciativa en enveja perquè veiem una força política influent en la societat, un referent de tantíssima gent. I ara la tenim també nosaltres. De nou se podem il·lusionar i podem eixir al carrer per a lluitar i demanar els vots als ciutadans des d'una força política d'il·lusió, una força política en ganes de créixer i en ganes de ser aquest referent des de l'esquerra que sumant a les altres formacions polítiques com són el Bloc i són els Verds tindrà la capacitat d'influir en el govern central i canviar les coses per als valencians i les valencianes. Canviar coses, com s'ha dit, en el cas del laïcisme, per exemple, per la meva part han sigut 4 anys de lluita per aconseguir el dret a l'apostasia, per aconseguir que no s'incrementara el finançament de l'Església i s'hem trobat en un mur per part del Partit Socialista. Ara volia denunciar el fet que quan se plantegen canviar aquesta situació és perquè al PSOE li molesta, no és perquè li sembla mal donar-li 5.000 milions d'euros anuals a l'Església Catòlica per a que mantinga el seu poder en tot l'Estat i la seva influència en la ciutadania, incomplint el mandat constitucional de l'Estat confessional, sinó que ho fan perquè els és molesto, perquè estan qüestionant el Partit Socialista, el qüestionen com a partit, com a opció política, i per això s'estan repensant com els faran un tiró d'orelles a l'Església Catòlica. Doncs aquesta no és la via.